Queden 4 dies per al gran esdeveniment cultural de Palma, la Nit de l'Art. I és que enguany aquesta cita arriba a la seva 23a edició. Galeristes, artistes i autoritats s'han reunit avui a la Galeria Kiwinic per presentar el programa i les novetats d'enguany. L'art africà és el tema central d'aquesta edició, amb xerrades i convidats de primer nivell. Per primer any, la Fundació Arc organitza tours professionals per les galeries i el cinema també tindrà el seu espai. Dentro del programa de invitados de este año están responsables del Consejo Asesor de la Tate Modern y de la Fundación Prada y comisarios de la Novena Bienal de Shanghái. Este año, por primera vez, Art Palma Contemporáneo ha conseguido que estos medios se interesen por la Nit del Art 2019 a través del ambicioso programa planteado para la 23 edición. Encara amb les obres dins les caixes, la Galeria Mayo es prepara per a la gran cita de l'art a Palma. Per fer-ho, inauguraran per primer cop a Espanya una exposició individual del britànic Edward Lipsky. Bueno, és una obra que no s'ha vist mai a Espanya, i això crec que és un incentiu per als visitants. I bueno, la seva obra se caracteritza per un tipus de complexitat visual molt interessant, que el que fa és nodrir-se d'elements i imatges de cultures antigues, modernes i contemporànies. La geometria és la protagonista de la Galeria Pep Llebrés. Amb peces escultòriques del valencià Robert Ferrer i Martorell, s'endinsen en l'interior de la forma i la composició. I explica una mica el moviment que poden crear les obres que ell fa. Tenen un moviment de vibració i un moviment d'explosió que se pot entendre amb aquestes peces que pengen per de fora de l'obra. A la Galeria Fran Reus exposen obra del mallorquí José Fiol, que participa per primera vegada a la Nit de l'Art. Posa moltes ganes, és la primera Nit de l'Art, i és un esdeveniment especial. Molta il·lusió, moltes ganes, però també molta responsabilitat. I es Baluart ja quasi tot està a punt per inaugurar On rau la realitat. És una exposició de 14 artistes balears que aborda disciplines de tota mena, com aquesta intervenció d'Albert Pinya. Enguany el cinema també formarà part de la jornada amb la projecció del documental Terres Barceló al Caixa Fòrum, un retrat del procés creatiu de Miquel Barceló. Aquest dijous ja hi comença a haver-hi activitats, però el plat fort serà la vesprada del dissabte, quan Palma es convertirà en una galeria d'art gegant.